Jo vaig arribar, record, de Barcelona, me vaig recient col·legiat, l'any 79, col·legiat 156, concretament, i hi havia una junta ja formada, però que era en delegació del Col·legi de València. Un mes després d'allò d'arribar de Barcelona, i recient col·legiat, van proposar, va sortir el decret dels col·legis de Balears independents. Va entrar la democràcia, se va aprovar la Constitució, se van aprovar les 17 autonomies, si no record malament són 17, i clar, els col·legis de Balears, com també els de Canaris, se volien independitzar perquè tenien prou col·legiats, perquè en el començament del col·legi d'aquí n'hi havia d'haver 80 o 90, i en aquell temps ja érem 150 i ara som 550, no? I la motivació era simple, que és tenir una autonomia pròpia, tant econòmica com dels estatuts, que pràcticament són iguals als dels col·legis. Potser Balears té la incidència que té Eivissa i Menorca, que és una complicació igual que tenen a Canàries, per illes. El que passa que va costar bastant de temps. Crec que la Junta de València, l'any 73, ja va rebre un escrit de Balears, de la delegació de Balears, que estava en Feliciano Fuster, que era un dels decanos, en Ricardo Miret, me penso, i Juan Espina, de la petició aquesta. Amb la qual se vol dir que va tardar 6 anys en definir. Però clar, en aquells moments hi havia encara en Franco, l'any 73, és a dir, les coses anaven per un altre tema i costaven temps. La nostra motivació bàsica era simplement ser independents. La segona cosa és tenir un pressupost. I el pressupost dels col·legis sempre s'ha basat en 2 partides importants, que són el visat, que en aquell temps era proporcional en els honoraris dels enginyers, no era una tassa fixa, sinó proporcional, no record la quantitat que era, i també tenir unes quotes col·legials. Els ingressos dels col·legis bàsicament són aquests, les quotes col·legials, com si fos una associació, que no és una associació, és un col·legi professional, i també el pressupost dels visats. Basant-se en els primers anys, que potser quan tenen delegació de València eren d'haver 900 documents visats, projectes o direccions d'obra, van passar a la dècada del 80 al 90, que aquí ja està la memòria aquesta, se pot consultar, ja van quasi doblar. No estàvem en aquestes oficines, estàvem a Plaza Jinetes de Alcalá. Hi havia 2 empleats, que era un gerent i una secretària, i és allà on vaig conèixer a tots els meus companys. És a dir, algun els reconeixia de la universitat, el qual va ser molt agradable, això perquè després podíem fer sopars i fèiem viatges junts i demés, i alguns els vaig conèixer de ben nou. Les anècdotes principals eren que a la vegada que col·laboràvem en els projectes, jo m'he dedicat sempre a oficina tècnica com a professional lliure, coneixies gent, coneixies funcionaris, per exemple, en Ramon Aguiló, que va ser batlle de Palma, en Joan Verger, que està aquí, decano, que va ser president del Consell de Mallorca, en Paco Font, que va ser batlle de Calvià. Claro, tenim personatges, en Feliciano Fuster, president d'Endesa honorífic i doctor honoris causa de la universitat. Clar, l'anècdota principal és que jo tenia 29 anys i me veiem amb companys que a la vegada eren companys enginyers, però a la vegada eren els meus ídols, no? Allà on podria arribar una persona jove, que és enginyer, fent projectes, entrant a l'administració o entrant a una mateixa junta i col·laborar i enterar-se de què va. I la societat balear necessitava enginyers industrials per moltes coses. Què va passar quan se va formar el Col·legi de Balears? Jo record que hi havia un reglament, un sol reglament, bueno, 2, un franquista, que era la llei d'activitats molestes de l'any 66, aquesta és la pionera, per això fem projectes d'activitat tota la vida, restaurant, qualsevol activitat comercial, lúdica,
camp de futbol, un teatre. Després hi havia el reglament d'electricitat del 73, que el vaig estudiar jo a la carrera, que vaig acabar el 75. I, clar, aquí, quins projectes podien venir? Doncs d'activitats o elèctrics. Però ens faltaven moltes coses. I en la democràcia van sorgir dos reglaments importants que els arquitectes no el volen tocar perquè tenen com a por, enrampar-se o que els hi tal, que eren el reglament d'incendis de l'any 82, degut a l'incendi que va haver en el Corona d'Aragón. Espanya no tenia un reglament d'incendis. El reglament de policia i espectacles, que també va sortir, que va fer un policia nacional, en lloc d'un enginyer o un abogat, no ho entenc mai. Aquests dos reglaments. I després el reglament del 79 sobre aïllament. Ja parlàvem d'energia, d'incendis i d'activitats. Clar, nosaltres, els enginyers tècnics i nosaltres, vam agafar en aquell moment de la mà tota aquesta responsabilitat. I aquí van augmentar, se van duplicar els projectes. I aquí la pregunta és què van fer els enginyers a partir de ser enginyers de Balears? Doncs, bueno, dediquem-nos no a fer fàbriques de sabates ni fàbriques de rajoles, que n'hi ha, ni fàbriques de cotxes que estan a València o estan a Barcelona, sinó a lo que realment la societat demandava, una enginyeria que sapigués una mica de tot. Per això se va fer l'any 86 una campanya que deia «Estamos en todo», que crec que ens defineix perfectament. Jo a les noves generacions els diria que xerrin amb les persones menys joves. No he dit vells, he dit menys joves. I que professionalment hagin tingut contacte amb tot tipus de projecte, siguin d'energia, siguin d'incendis, d'activitats, obres de construcció, instal·lacions elèctriques per descomptat, instal·lacions d'aigua per descomptat, infraestructura urbana, enllumenat públic, és que estem en tot. Per tant, els recomanaria que xerrin amb les persones que han fet projectes, primer per saber com està el mercat. Després, que acudisquin aquí al col·legi, perquè nosaltres estem oberts a tots els col·legis, però si els joves no venen no s'enteraran de res. Jo vaig començar amb 29 anys en el col·legi i m'enterava de tot. I gràcies a això me venia molta feina. O sigui que el col·legi ens ha ajudat.